En principi jo tampoc és que tingués unes inquietuds prèvies quan vaig acostar cap al que era el casal en si. Era un estudiant, feia les meves activitats extraescolars, una sèrie de coses bastant normals en una persona de la meva edat en aquella època, tenim en compte que jo tenia uns 14-15 anys, i a través de vincles, d'amistats que estaven començant a vincular-se a aquest tipus de moviment, doncs em van explicar que s'estaven gestant una sèrie de projectes bastant interessants de la ciutat i a veure si jo m'hi podia acoblar una mica. El que va ser el detonant una mica perquè jo m'apropés cap al casal va ser el començament de l'Assemblea de Joves de Tarragona. Maulets tenia un local, és cert, però estava mig ocupat, era una cosa bastant estranya. Sabíem que allí hi aniria el Corte Inglés i que, en teoria hi aniria el Corte Inglés o alguna cosa similar i allò desapareixia del mapa. Com que érem molt joves, érem molt poca gent i sabíem que allò no aclariríem res i enteníem que el concepte que nosaltres volíem era crear un espai com aquest, un casal, que aquell indret no reunia les condicions mínimes. Llavors, a partir d'aquí vam començar a treballar amb tots els diferents nuclis que hi havia allà llavors i col·lectius que van començar amb l'Assemblea del Casal. Doncs sorgir la idea del casal, jo estava a la universitat, llavors a la universitat tenim un petit grupet que es deia Activitat, que feien diverses activitats relacionades amb el món de l'educació, de la situació de la universitat. Era l'època de la LOU, es van fer totes les mobilitzacions contra la LOU, coincidia també tot el moviment contra la guerra d'Iraq i llavors a la universitat hi havia bastant de moviment. A la vegada també formava part de la coordinadora Tarragona Patrimoni de la Pau, organització antimilitarista que encara avui continua, i també una cosa que havíem muntat primer a la universitat i després juntant-nos amb un altre grup que era l'MRG, el Moviment de Resistència Global. La primera idea del casal sorgeix una mica, almenys des del punt de vista del col·lectiu que jo milito, que és endavant, de la necessitat de tindre un espai on reunir-nos, on poder fer assemblees, on poder acumular una mica el nostre material i on un espai que sigui nostre i poder créixer i poder desenvolupar-nos. Fins al moment ens havíem reunit en bars, a cases de la gent, a places i mai acabava de funcionar perquè hi havia molt soroll, moltes coses que ens molestaven i llavors nosaltres creiem i pensàvem i pensem ara mateix que en els resultats que el casal era que tenir un espai, tenir un casal com a altres llocs dels països catalans era el primer pas per començar a construir una mica l'esquerra independentista a Tarragona. Com va sortir realment la idea és graciós perquè van ser el Puma i el Jordi Garriga que van baixar un dia a Tarragona i van fer aquella reunió a l'Òmnium Cultural. Nosaltres, com endavant, ja feia un any que existíem i no acabàvem de trobar quin era el primer pas que havíem de fer, intentàvem diverses iniciatives i la cosa no acabava de funcionar i des d'endavant, com a organització, van parar compte amb aquest detall. Tarragona estava molt desorganitzada, feia molts anys que no hi havia ni cap ateneu, ni cap casa ocupada i era una miqueta, sí que hi havia el casal de Maulets, però que era més a nivell d'un despatx, una oficina, que un casal com a tal i vam, crec, entendre que el primer que havíem d'articular era un lloc on la diferent gent dels diferents moviments socials, gent que estava molt desorganitzada, sobretot a nivell de Tarragona, trobés un lloc on poder-se trobar amb gent per tal d'organitzar-se. Vam començar un casal, però en aquell moment endavant tenia 5 membres, llavors érem més. Sí. Potser érem una assemblea de 14 o així, ara que hi penso, però ja enteníem que un sol col·lectiu no érem prou gent per iniciar un projecte com aquest, i nosaltres per experiència d'altres casals en els que havíem estat, jo havia militat a Sants, havia estat al casal INDP de Sants, i jo allà veia que aquesta idea de diversos col·lectius tirant endavant un mateix projecte i fent ús d'un mateix espai. Per això se'ns va acudir d'anar a buscar altres col·lectius, vam entendre que era molt difícil fer-ho sols, per això vam anar a buscar gent propera.
Les primeres assemblees es van fer al local de la Cercle Marxista, que no sé si recordo correctament, que era un antic local que havia tingut Esquerra Unida i Alternativa, crec, que era el carrer Ramon i Cajal, era un pis del Ramon i Cajal. I bueno, allà va ser quan vam també trobar-nos amb la gent d'això, arrel de la manifestació que hi va haver-hi i de tota la mobilització que hi va haver-hi contra la Constitució Europea. Va ser un lloc on també es va conèixer molta més gent, que es van anar trobant i vam anar coincidint i es va plantejar la idea de començar a moure. Al principi, els col·lectius que van venir a la primera reunió i que em sembla que apareixen a la primera acte del Casal, doncs són el Cercle Marxista, l'Alternativa Estel. Aleshores comptàvem, teòricament, però no sé si van venir a la primera reunió, amb aquell col·lectiu de teatre que es deien Donàtics, que compartien local amb Cercle Marxista. I després va venir gent a títol individual, que valien una mica d'això que s'havia fet de la CIMOSOC, de l'Assemblea de Ciutadans i Moviments Socials, que es veu que feia un temps havien estat mirant locals per intentar engegar alguna mena d'ateneu o alguna cosa així. I es van començar a fer reunions a la plaça dels Sedassos, no recordo si algun lloc més, o algun bar, suposo, i així, i després ens vam anar a la recerca d'un local, no? I finalment el vam trobar, al carrer Trinquet Vell. Un local que estava fet caldo i que a poc, amb moltes ganes i il·lusió, el vam anar arreglant. El que estava clar és que aquí a la ciutat de Tarragona no hi havia referents d'aquest tipus de casals en general, o de qualsevol tipus de local similar. Llavors vam fer una mica un pas al buit, no sabíem ben bé cap on anar, a què hauria d'anar o ningú tenia l'experiència, d'acord? Llavors fèiem assemblees, recordo perfectament que les fèiem aquí fora perquè devia coincidir amb l'època d'estiu o així, i allí hi havia des de gent dels col·lectius fins a gent a títol individual que venia per donar un cop de mà, per interessar-se pel projecte i perquè veiem que era important per la ciutat i pel moviment tant de l'esquerra independentista com dels moviments socials a Tarragona. La part alta creiem que era una de les zones de Tarragona en la qual hi ha més moviment juvenil en aquest aspecte, és a dir, és una de les zones que té més moviment, a part de nivell turístic. Una de les zones on també, crec jo, fora dels extrarradis, on el sentiment de barri, de col·lectivitat, és potser més desenvolupat que diferents altres zones de Tarragona. Potser el Serrallo sí que és més, ja també és el funcionament més de poble, la part alta tothom es coneix. I també vam fer una miqueta de recerca de locals per diferents llocs i també a nivell de preu. Home, és el centre cultural i polític de la ciutat, no? O sigui, aquí no hi passen només les coses d'aquest barri, no? Aquí venen a parar totes les protestes, totes les reivindicacions, a les assemblees i a l'Ajuntament, vull dir, una mica suposo que vam escollir ficar-nos a la part alta, en part perquè era un barri on ja coneixíem molta gent i on hi havia una certa cohesió i vida de barri, i per altra banda perquè era el centre polític de la ciutat, imagino. I jo el recordo això molt bé, amb persones que no havíem treballat prèviament, però que ens unia això, la voluntat de crear aquest espai. I joder, me'n recordo d'agafar la furgoneta, anar a buscar material, eren plats, jo què sé, les primers plats, coberts, gots, la màquina de cafè, tot això en un local que hi havia a la Selva del Camp, si no recordo malament. I allí la gent parlava amb molta sinceritat, la gent discutia sobre idees que no t'ensenyaven a l'escola, saps, coses que no les trobaves a casa teva ni podies compartir amb normalitat, o sigui, no són coses que trobis cada dia en converses de bar o sortint on sigui, no? I no sé, hi havia molts projectes engegats en aquell moment i aquí a Tarragona
d'un moment per l'altre hi va haver una onada de gent jove que va començar a preguntar-se un munt de coses, es va organitzar, es va coordinar, i per mi aquella època va ser una època molt maca. Jo recordo molta il·lusió, vam aprendre un munt conjuntament, vam aprendre a organitzar, vam aprendre a crear actes, a establir contactes amb gent, vam aprendre ideologies, vam estar llegint. Van ampliar les seves activitats, van ampliar les seves... més gent que va participar d'aquests col·lectius, i jo penso que en aquest sentit el casal va ser un aglutinador de persones i un rellançament dels moviments socials aquí a la ciutat. Nosaltres érem més joves i potser no vam saber què veure en aquell moment, però s'estaven asseient en una mateixa taula el José Estrada, amb el Josep Maria Iago, amb el Jordi Martí, amb el Joan Clua, el Pau Gomis, jo què sé, tot de gent que potser venien d'entorns bastant diferents i que potser era difícil que coincidissin amb alguna cosa per impulsar un projecte comú, i el casal sí que va tenir aquesta virtut. Entenc que hi ha diversos models de coordinació o de treball en un casal. En el cas particular de Tarragona, aquí el Casal Popular Societat de Foc, com funciona és que es mou pels col·lectius únicament, no hi ha un col·lectiu casal. Molta gent també tenia un concepte diferent del casal que es va muntar en aquell moment del que és ara, actualment. És a dir, el concepte del casal crec jo que ha modificat, és a dir, el nivell dels estatuts del casal, el funcionament intern del casal, el punt de trobada que era el casal quan es va obrir, per exemple, això ha canviat radicalment. És a dir, crec jo que no... Sí que és un punt de trobada, però per desenvolupar unes activitats molt concretes. El casal abans era el lloc per anar a fer una birra a la tarda i jugar a partir de cartes o anar a xerrar de política, o anar... Es va establir, va haver una bona època que va ser un punt de trobada. També amb les conseqüències que això comporta a nivell dels veïns, etc. És a dir, també porta unes coses negatives, però crec que es va perdre una miqueta aquest esperit de que fos el lloc. Els conflictes estan en totes les associacions i tot això, però ja des d'un primer moment penso que hi havia maneres de fer molt diferents. Les primeres reunions, de fet, potser una de les coses que recordo més de l'època del casal són assemblees o reunions insofribles, llargues, eternes, amb debats bastant estèrils. Va arribar a un punt ja, jo me'n recordo, que acabaven les assemblees del casal i amb la Maria Miró, amb el Jordi, amb el Marc del Jesús, amb l'Aleix, ens n'anàvem a fer unes cerveses i era com allò, una miqueta a descarregar, perquè sortíem amb tensió, cabrejats, que no fossin capaços de solucionar les coses, de prendre les decisions per consens, de veure com una gent, penso jo, amb una estratègia, i parlo de la paraula estratègia en el sentit negatiu, volia aprofitar els esforços de totes les persones per, en certa manera, quedar-se amb l'espai pel seu col·lectiu, o pels diversos col·lectius que en aquell moment hi havia, i persones que estaven fent un esforç perquè el casal tingués activitats culturals, perquè féssim xerrades, presentacions de llibres, passis de documentals o de pel·lícules, etc. No va ser una cosa en un moment concret, sinó que per mi el conflicte venia de llarg. I això es va veure en què moltes persones o algunes persones van abandonar el casal.
Nosaltres sempre vam criticar al llarg de tot aquest debat de que hi havia un grau d'implicació pràctica amb el projecte molt desigual o molt diferent. No? Hi havia una sèrie de gent que donaven vida al casal tots els dies de la setmana i que havien participat i participaven en la millora física del casal, fent feina pràctica, no? Carregant un sac de ciment, arrebossant parets, portant mobles. I després hi havia altra gent que no feia tant aquestes coses com és normal. No? El que passa que coincidia que potser aquesta gent que tenia un grau d'implicació pràctica més elevada era la gent que es veien representades a través dels col·lectius i potser la major part de la gent que no tenia aquesta implicació tan gran eren persones que venien a títol individual. No? I aquí aquesta combinació doncs, va fer que comencessin les friccions, no? I es van anar com contraposant dos models que cada cop eren més diferents, que era o assemblea de representants o assemblea oberta a tothom a persones individuals on els col·lectius no tenen cap representació. Jo penso, quan els col·lectius van ser... Els col·lectius bàsicament, que jo recordi en aquell moment, hi havia Endavant, hi havia l'Assemblea de Joves, i això, quan els col·lectius van ser prou forts per tirar endavant el casal per ells mateixos i per elles mateixes, és a dir, com a col·lectius, doncs ja no els hi servíem o ja no ens necessitàvem. De fet, segurament érem més un estorbo, perquè nosaltres a RQR estàvem allí a les assemblees, no, decidim les coses per consens. Però què passava? Que tots els debats importants del casal es traslladaven al col·lectiu casal. I això feia que el primer bloc era de 8:30 a 9:30 i el segon bloc de l'assemblea començava a les 9:30 amb un munt de debats per davant amb discrepàncies ideològiques. I les assemblees del casal s'acabaven a les 11, a les 11:30 o a les 12. I això per la gent que militava en altres col·lectius, com el senyor Joan Maria, era un desgast físic assistir a aquestes assemblees. Van acabar sent inoperants en tota regla per aquest plantejament. Fins al punt de la fatídica assemblea. Aquella assemblea en la qual es va decidir que en el casal només podien haver-hi col·lectius i no podien haver-hi persones a nivell individual. Clar, t'ho pots imaginar com ens vam quedar. I justament en aquella assemblea s'havia creat o havien decidit crear un col·lectiu per totes aquelles persones que no estàvem ni Endavant, ni a l'Assemblea de Joves, ni no sé què, ni en cap col·lectiu, doncs crear un col·lectiu que es diria Olla Barrejada, i el nom ja té la seva guassa també, no? Clar, nosaltres no volíem formar part d'un col·lectiu d'aquesta manera tan artificial, primer perquè no ens el sentíem nostre, i després perquè teníem encara la idea d'un casal format per persones. Llavors ens van fer fora, van marxar? Doncs bueno, va ser una miqueta de tot, suposo, no? El que està clar és que aquella assemblea va ser una manipulació brutal, no? Van aparèixer persones que jo no havia vist mai pel casal, o sí que les havia vist però que no venien normalment a les assemblees. Els col·lectius van portar totes les seves masses a l'assemblea i es va votar. I es va votar en aquella assemblea i es va votar que el casal només estaria format per col·lectius. Doncs per això jo també penso que hi havia diverses solucions si és que es volia solucionar el problema. Que una era que la gent que actuava o els col·lectius que actuaven com a col·lectius passessin a formar part del casal, que és una cosa que nosaltres vam dir des del principi i els hi vam dir a ells, i amb això no hi havia cap problema. Vull dir, que entressin a militar aquí i a participar del casal com a tal i enviessin un representant a les assemblees i després tinguessin els seus debats a les seves assemblees. No s'entenia, jo crec que no s'entenia la importància dels col·lectius com a tals. La importància que podia tenir Endavant com a tal, o l'Assemblea de Joves com a tal, o Cercle Marxista com a tal, jo crec que no s'entenia la importància que tenien els col·lectius com a tals. Jo crec que sempre es va veure el casal com una cosa on havíem de convergir i on ens havíem de dissoldre tots. Han canviat coses, vull dir que ens coneixem tots una miqueta millor, tots i totes una miqueta millor, i això fa que també anem amb més peus de plom, no?
però jo crec que sí que hi ha dinàmiques que es continuen repetint. Sobretot a mi la que una mica més em molesta és aprofitar l'esforç i el treball de gent per arribar a punts que prèviament algú ja ha pensat, en vez de crear alguna cosa entre totes. Nosaltres creiem que, o almenys jo penso que se n'ha de fer una lectura diferent i no és tant la lectura de l'exclusió, sinó la lectura de la construcció. Vull dir, a Tarragona sí que hi havia coses, evidentment, hi havia la CGT, hi havia Cercle Massista, hi havia Coves, hi havia Tarragona Primera de la Pau, que era gent que feia anys que treballava i encara treballa, però mai havien confluït en un espai més ampli tots i totes. Llavors s'hi van barrejar tot un munt de formes de fer, de pensar, i a més gent molt jove, com en aquell cas érem nosaltres, i gent més jove que va vindre de la JT, que hi va formar la JT. Llavors jo crec que era evident que en algun moment apareixerien tensions i no van ser en cap cas personals, sinó més aviat polítiques i organitzatives, i això va donar pas a que a Tarragona avui en dia hi hagi més coses, unes coses al Casal, després va aparèixer l'Espina, que no va ser fruit de cap tensió, sinó que va ser fruit de que l'Assemblea de Joves va créixer i també volia el seu espai, i també va aparèixer la Colomera, que està aquí, l'Ateneu Llibertari i el Lomà. Sí que s'ha quedat gent pel camí, evidentment, però jo faria una lectura positiva, perquè després, més tard, al llarg del temps, amb aquesta gent hi hem pogut tornar a coincidir, a la coordinadora Repartim el Treball i la Riquesa, a la plataforma contra les retallades, a l'espai aquest anticapitalista que fem abans de les vagues, o a la CUP mateix. Llavors nosaltres, o almenys jo penso que va ser una cosa progressiva, va ser una cosa que havia de passar, que en algun moment o altre, perquè hi havia divergències organitzatives i polítiques, i el més normal és créixer plegats, però quan cadascú ja una mica s'ha fet més gran, que es separi i que munti una mica el seu projecte. Penso que hem millorat, com per exemple, una cosa són les discussions que podem tenir a nivell ideològic o polític i tal, i l'altra és que després ens anem al bar a fer una cervesa, que puguem no girar-nos la cara ni barallar-nos. Per persones que has parlat de moviments socials, de participació política d'altres èpoques, és que s'acabaven barallats però fins a punts insospitats. No sé, penso que un moviment bastant bo, és una ciutat petita i bastant carca, però que ha aconseguit, ostres, que pugui haver-hi referents, i referents no em refereixo a que hi ha diversos referents a nivell independentista, a nivell llibertari, a nivell cultural, etc. Per tant, sí que penso que és positiu. Tard o d'hora potser en el Casal s'hagués donat, que potser podíem haver sigut al revés i marxar, però potser no. Llavors, per mi l'important és que el Casal, la Colomera, tot el que es va fent, el que fa en el fons és incrementar, i potser no tant en quantitat, però sí en qualitat, penso jo, els col·lectius i les coses que es van fent. Una mica val a dir, ho dic per altres conflictes que hem tingut polítics i ideològics amb altra gent, sí que hi havia discrepàncies moltes i també a l'hora de treballar, però no era la típica gent que molesta perquè li ha fet una rabieta i no, sinó que van marxar, van fer el seu projecte, com ells creien que havia de ser i ja està. Ho dic per altres conflictes que sí que hi ha hagut amb altres espais o en el mateix espai, on gent que va estar molt de temps criticant, quan va marxar no se'ls ha vist més. La cosa, molts dels individus que estàvem dintre vam decidir marxar i no utilitzar els nostres col·lectius per tal d'exercir l'hegemonia del col·lectiu. I com que això és una cosa molt antiga i molt vella, i a més, tots sabem que les coses se demostren funcionant i no pas escrivint, doncs, tot i que segurament el Casal deu funcionar de la mateixa manera, perquè no tinc ni idea, la veritat, jo he decidit passar a ser soci també del Casal i així hi haurà una cotització més per pagar a final de mes i es podrà ampliar el local i es podrà continuar dintre d'aquest ampli aspecte de l'anticapitalisme tarragoní que abarca des de coses innombrables fins a nosaltres que tampoc no és algo alt, sinó. Recordes quan vam construir el nostre lloc i
la sang ens bullia per veure aquest món. Viatges a Berga, cafès a la plaça, converses de tot el que llavors començava. Qui ens havia de dir que es faria tan gran el nostre arbre i que ningú és imprescindible, tampoc nosaltres. I quan vam escoltar la veu d'una cançó, de la fera ferotge fins a l'unicorn, semblava més clara la teva mirada. Serà que la història acaricia amb paraules. Parlar de lluita és parlar de vida. Potser que la qüestió primordial no fos que el casal era petit, també s'ha de tenir en compte que nosaltres ja feia temps que estàvem dintre de Cagell i hi havia una campanya que també va ser un motiu pels quals ens vam animar a fer això, que era la campanya de ni especulació ni destrucció, el jovent defensa del territori. Vulguis o no, el fet que Cagell estigués impulsant que les assemblees de cada barri, de cada ciutat, aconseguissin alliberar espais, això també va ser una raó molt important perquè nosaltres prenguéssim aquesta decisió. Una de les denúncies que es feia era que hi havia un munt d'habitatges buits a Tarragona, tot el tema aquest de l'especulació, que va dur cap a la bombolla immobiliària i el pet aquest que va acabar fent. Anàvem mirant diverses cases i dintre del marc concret del casc antic n'hi havia un munt, vam estar penjant cartells a cada una de les cases buides i això, i una de les cases que vam trobar amb un espai suficientment gran com per dur a terme activitats d'envergadura, saps? Vull dir, a veure, creiem primordial que hi hagués un escenari, una barra, que hi hagués una sala o dues per fer reunions. Tot i que fos vella, era una casa bastant gran. El fet que estigués a prop del casal, doncs, mira, potser una casualitat del moment. Sí que es van crear una sèrie potser de competitivitats dintre del que era el terreny en aquell moment, però tampoc era la nostra intenció de bon principi. Va crear, com hi havia fins i tot una atmosfera de confusió dintre del JT i hi va haver diverses qüestions a tenir en compte, com una potser era que a l'Espina no hi havia un projecte potser clar i fonamental des de bon principi. És a dir, al començament sí que es va tenir clar que s'entrava allí, es treballava per adequar el lloc, crear una sèrie d'infraestructures bàsiques, però potser no hi havia una clara línia de què es volia aconseguir a llarg plaç amb l'Espina. I això, clar, creava una mica creava debat i va ser un debat que, vulguis o no, va acabar traslladant-se un debat de mètode. I això es va traduir a nivell assembleari en què una de les parts volia assolir més autonomia perquè feia a una coordinació nacional potser i dedicar-se més al que era l'Espina i poder tenir un projecte més no sé, més rígid o amb més calat local que no pas intentar dedicar esforços a una cosa que potser no s'acabaria materialitzant en el que és de realitat local. No ho sé, perquè anaven una mica als trets i la qüestió és que va ser lamentable, va ser una qüestió lamentable el fet que es dividís, vulguis o no, es va perdre una mica un recorregut que s'havia fet amb una gent que s'avenia molt i que s'havia treballat conjuntament. En Pic hi va haver la divisió i el que era la part de l'assemblea que van tornar al casal i van fer l'Hospira, vulguis o no, aquí a l'Ateneu ens vam quedar poca gent. I jo això ho veig com una cosa una miqueta graciosa perquè en aquell moment per poder continuar mantenint el que era l'estructura, el que era l'Espira, vam decidir optar per convidar l'ESMAP a treballar amb nosaltres. També eren un col·lectiu d'esquins, bàsicament, que sincerament en un principi eren hooligans, però tenien una sèrie d'inquietuds polítiques, els anava més o menys al rotllo del comunisme, així parlant breument, i aquesta gent va entrar a
a l'Espina. Hi havia certs elements de la JT que volíem seguir mantenint el contacte amb el casal, seguir treballant conjuntament, però davant de la dicotomia que es presentava en aquell moment doncs, era bastant impossible. Estava molt polaritzada la cosa com per intentar forçar qualsevol tipus de coordinació. Jo crec que ha canviat bastant, no amb la totalitat del que era d'aquella gent, però ha canviat, evidentment el context és bastant més precari. Això per una banda fa que la gent s'apropi, la gent intenti crear més teixit, i per altra banda que s'ha passat un pas d'una etapa adolescent d'un grup de joves que van agafar una rabieta en un moment donat. A veure, jo ho interpreto així, de fet sé evidentment d'altres versions, o sigui, jo sé de gent que evidentment segueix mantenint com aquesta polarització, encara que jo ja veig que ja no té sentit de ser. Vull dir, donades les circumstàncies, el que s'ha de buscar una mica és el fet de la unitat popular, com aquell qui diu. Cau de Llunes no hagués sorgit si el casal no hagués existit, i sorgeix de la manera més casual que t'ho puguis imaginar, quan 4 companyes que participàvem en 3 col·lectius d'aquí del casal, una companya que estava llavors a la KG i una altra que estava endavant i 2 que estaven al cercle marxista, doncs decidim muntar un grup per, primer de tot, formar-nos amb temes antipatriarcals i descobrim què és el feminisme. Després de llegir, de documentar-nos, de treure'ns prejudicis de sobre. Contribueix a que sigui un col·lectiu molt heterogeni, a que hi hagi moltes visions diferenciades, tant per això, per interessos, com per procedències, com per edats, permet estar al casal, permet que no sigui una barrera d'edats. En un primer moment sí que hi havia una heterogeneïtat perquè proveníem de col·lectius diferents, però eren col·lectius que estaven al casal. Arriba un moment que això vam considerar que era un problema, que les noies que formessin part de Cau de Llunes només provinguéssim de l'entorn més proper al casal. El que vam fer va ser començar a fer actes en altres espais de la ciutat, perquè afortunadament hi havia altres espais de la ciutat, cases ocupades, i amb el temps vam aconseguir que anessin entrant noies que no feien una doble militància, que no estaven a Cau de Llunes perquè venien d'un altre col·lectiu del casal, sinó que venien o que no havien militat mai enlloc, que no havien estat activistes en cap altre lloc, o bé que venien del món llibertari, per exemple. És un espai que permet que una noia que tingui curiositat per conèixer el col·lectiu, per participar-hi, doncs sàpiga on trobar-nos fàcilment. I també per teixir xarxa en tots els altres moviments que estan treballant a la ciutat. Si no, seria una tasca una mica al marge d'un moviment que s'està portant a terme de manera el més global possible. Ens està quedant petit aquest local, això és cert, cada cop són més col·lectius. Sense anar més lluny, enguany o pel que fa en un any i mig, han entrat 2 col·lectius nous, hem muntat el cor Segell de la Foc aquí al casal, vull dir, estem fent moltes activitats però que ens exigeix també un canvi d'espai per aconseguir un altre lloc més gran on puguem acabar de consolidar el projecte i on fer-nos més grans i forts i presents a Tarragona. Darrerament estem accelerant molt el tema de donar-nos a conèixer i de fer activitats múltiples durant tot l'any. Abans potser les fèiem molt més concretes i temporals, ara cada cop ens estem estenent en tot el calendari anual. Estem treballant molt amb associacions, tant culturals com polítiques d'aquí a Tarragona. Estem movent amb
el barri, a les festes, a Santa Tecla, estem consolidant el projecte de barraques que va néixer d'aquí. L'11 de setembre també, la coordinadora de l'11 de setembre va néixer d'aquí. A poc s'ha anat teixint una mena de confiança amb els veïns, també amb l'associació, tot i haver-hi discrepàncies, i a poc hem anat forjant això, i ara a les festes de Sant Roc podem col·laborar-hi, fem menjars allà, participem de la barra, organitzem una o dues nits, fem els cartells, i penso que això és molt important perquè són les festes de barri més antigues de la ciutat i gairebé les organitzem nosaltres i l'associació de veïns i la colla jove, i això pensem que és molt important. A Tarragona es va gestar la campanya Plataforma Unitària per l'Autodeterminació i la campanya Diguem No a l'Estatut de l'any 2006. Sí, és veritat. Que les reunions es feien al Casal, aquí va aparèixer gent nova que ja havia militat anteriorment, però nova en aquell moment per nosaltres, que ara bàsicament alguns participen a l'ESCUP, i aquí també va ser el pas ja per treballar de debò amb la resta de casals del camp i organitzacions i col·lectius del camp, que fins al moment hi havien tingut contacte, però no gaire estret, i més aviat Tarragona era una cosa rara, que el dia 11 no anava del tot a la Mani, sinó que potser anava a Barcelona, etc. I va ser a partir sobretot de l'any 2006 que vam formar la campanya unitària per l'autodeterminació i després la campanya Diguem No a l'Estatut retallat, i és per això que vam començar a estar ben vincles amb la resta del camp. Va sorgir l'AUP, l'Assemblea d'Unitat Popular, que va ser una mena d'embrió del que més tard seria la CUP. Aprofitant unes primeres eleccions municipals, em sembla, que amb la gent de Cercle Marxista es van animar a presentar-se a les eleccions, també per agafar una mica d'experiència. Jo el cas de l'Albec crec que segueix fent la seva feina, cosa que m'alegra molt que segueixin fent la seva feina. Crec que és un lloc on els col·lectius estan desenvolupant les seves tasques i tenen el seu lloc per reunir-se, el seu lloc per tenir material, per muntar-hi les diferents activitats, però ho veig més aviat sí que està obert al públic, és el que deia abans, no? Però veig que s'ha quedat una miqueta com únicament hi ha la gent dels col·lectius, que és la gent del col·lectiu Casal. Home, jo crec que es coneix en el cercle, dins de tots aquells àmbits on es fa activitat política, sigui del tipus que sigui, es coneix. Que la ciutadania i el barri el coneguin, jo crec que una part del barri sí que el coneix. Ja fora del barri, aspirar que algú que no té una implicació política conegui el Casal, jo trobo que no. Jo trobo que és difícil. No hi ha bombolles pures que estiguin al marge que són els valors patriarcals. Al Casal sí hi podem constatar actituds patriarcals, però no és un espai on es faci apologia del patriarcat, sinó tot el contrari. I justament el que pretén Cau de Llunes és que, a banda de la feina que fem amb el nostre col·lectiu, és que el nostre entorn, el més proper, que serien els col·lectius del Casal, però també l'entorn no tan proper, que serien els col·lectius anticapitalistes, doncs vagin incorporant aquesta lluita antipatriarcal, que no només és reivindicar la igualtat, i perquè de fet aquesta és la part més fàcil, reivindicar la igualtat salarial, i això és la part més fàcil. La part més complicada és modificar les pròpies conductes, els propis sistemes de valors. Sobretot ara ja que ja hem ficat fil a l'agulla el tema de fer actes i barres a fora d'aquí del Casal, però ja sigui a les festes del barri, ja sigui muntant alguna festa o ja sigui col·laborant amb alguna altra associació o col·lectiu que vulgui que nosaltres li gestionem una barra o que li fem un dinar popular o que li fem qualsevol tipus d'activitat d'aquestes.
després dels 5 o 6 anys que portem treballant aquí, doncs fet de dir, doncs ara hem d'entrar en una nova etapa, doncs és interessant i per mi constata que s'han assolit tota una sèrie d'objectius. I a part també a nivell personal em fa l'efecte que també hi ha hagut canvis molt positius, perquè potser al principi era un ambient molt més endogàmic, que costava que la gent quan entrava, ja fos a títol individual o com a col·lectiu, doncs potser se sentís acollida. De fet, a Cau de Llunes vam tenir problemes perquè totes les companyes se sentissin al casal seu per qüestions d'aquestes, i a mi em fa l'efecte que són cosetes que s'han millorat, i bé, és comprensible que les persones i els col·lectius en un primer moment tinguem defectes, i que l'important és mirar-ho en perspectiva i veure si aquests defectes s'estan corregint i si evolucionem cap a noves formes d'acollida. La flor que naix de la llavor que vau sembrar. Som la llum que guia en l'oscuritat. Som les vostres veus i no ens faran callar. Perquè mai perdrem la nostra dignitat. Continuem la senda de la nostra essència i trobar una resposta per demà. No ens podran guanyar si ens donem la mà. Si agafem la gràcia que ens vareu deixar. Jo crec que el balanç és totalment positiu. Jo crec que si no hi hagués hagut casal, avui viuríem una situació política i social a la ciutat molt diferent. Moltes de les coses que han passat i que han trasbalsat la ciutat les han protagonitzat persones i col·lectius que existeixen perquè vam obrir un casal. I si no haguéssim obert un casal potser no haguessin existit, no? L'assemblea de joves, Cau de Llunes, les barraques, l'11 de setembre... Les vagues... Tot són coses, són col·lectius i persones que han començat a fer un activisme dur perquè hi havia aquest casal. Moviments de protesta amplis, vulguis o no, sempre hi ha un cert percentatge de la gent que esdevé un subjecte de les situacions i que es dona compte que únicament sortint al carrer i acampant no s'aconsegueix molta més cosa que pots fer sortir a una manifestació, cantar a casa meva a futbol a vegades, saps? El fet que tota aquesta gent agafi un compromís amb la ciutat, que agafi una dinàmica de treball i sobretot que es creïn comunitats en el sentit de col·lectius, comunitats, barris, cases ocupes, tot això crec que és un augment paulatí que ha anat augmentant paulatinament en els últims anys. I aquí a Tarragona ara mateix, tenint en compte que hi ha un sector que és el 15N, que vulguis o no ja té una trajectòria mínima, hi ha l'Ateneu a l'Omà, que també és un altre punt bastant neuràlgic entre les moviments socials de Tarragona. No sé, són punts que van creixent i que donen esperança sense la solució. I a més, per mi el més important és que amb tota l'activitat que s'ha anat generant, cada vegada veiem que millorem, any rere any, ja siguin les convocatòries concretes de diades, com amb actes quotidians que cada vegada es fan millor, com en el fet d'arribar a cada vegada més gent, més persones, i de poder-les involucrar, si no és en una activitat més compromesa, si més no, participar en la mesura de les possibilitats de la gent. I per mi això és molt important, perquè és que estem parlant de molt poc temps, realment. Des de potser els principis del 2000, que no ens trobàvem per enlloc, ara hi ha hagut una evolució molt gran. I es pot veure en les manifestacions, les primeres manifestacions del 1er de maig a les últimes. Es pot veure en la quantitat d'activitats que es realitzen a nivell cultural fora del que seria la cultura de consum de la ciutat, a ara, a les activitats que es fan. Tarragona jo crec que està bastant organitzada. Hi ha moltes coses que estan funcionant i també s'ha diversificat molt. És a dir, s'han diversificat molt els moviments socials de Tarragona. Cadascú lluita una miqueta per el que ells troben, no? Però trobo que ara mateix falta involucració de la gent, lògicament. És a dir, això és... Però crec que de moment hi ha hagut un avenç, com a mínim la gent ja està més conscienciada, no? A que hi ha... Abans érem 4 els que es queixàvem, no?
I crec que això comença a canviar. I s'està demostrant que a poc està començant a canviar i és molt important, no? De que la gent se n'adoni de que, bueno... I els 4 que estaven allà encara criden més fort, no? Llavors, és com una miqueta... Falta molta feina, moltíssima, moltíssima, moltíssima. S'estan posant ciments i intentant millorar cada vegada els ciments que vas posant i ampliant mires, que crec que també és important, ampliar mires en quant a arribar a molta més gent i buscar la manera d'arribar a molta més gent, no intentant innovar o canviar en determinades coses que poden semblar obsoletes i que se tenen que complementar, per exemple, en noves tecnologies, per exemple, en intentar arribar a altres públics, que d'una altra manera potser no arribaries, que crec que és el que són les dues tasques a fer més importants. Nosaltres sí, és cert que vam començar molt joves, però també és cert que a l'inici, estem parlant de fa 7 anys i mig o així, quan vam començar amb aquest casal, la cosa no estava molt bé, no tenies un referent on aferrar-te o no tenies un espai on podria ser un punt de trobada amb el tema dels moviments socials a Tarragona. Fruit d'això ens hem anat coneguent tots i a partir d'aquí hem fet dinàmiques molt positives pel que fa a la lluita dels moviments socials a Tarragona. Actualment la cosa està molt mogudeta. Jo espero que això vagi més i que acabem fent, que acabem guanyant. He pactat amb la tristesa i a les nits també he cantat per la foscor. He vist la cara del silenci, però pobre de mi, encara no havia acabat d'escriure aquesta cançó. Però encara busco exemples i veu referents que portin dins el cor una cançó. Amb acords impossibles, esquivant els errors i la lletra d'un futur que no està escrit. Home, com m'agradaria que fos dintre de 5 o 10 anys? A veure, m'agradaria que encara fos més obert a la ciutat, m'agradaria que hi haguessin molts col·lectius, m'agradaria ser un referent tant a la ciutat com al camp, com a tots els països catalans. M'agradaria que hi hagués gent de totes les edats, des dels més petits fins als més grans. M'agradaria que fos molt gros. Expandir el missatge, expandir les ganes de començar el projecte una altra vegada o de continuar-lo. Anar a un altre local en realitat és tornar-lo a començar, és tornar a implantar-te a una altra zona o a un altre carrer i tornar a fer totes les tasques d'apropament a tot l'entorn. Jo crec que és necessari en aquest moment. Doncs m'agradaria que fos un espai més gran, on hi hagués una biblioteca, una gran sala on la gent pogués entrar a fer cafès, on pogués entrar a llegir, on pogués entrar i crear un lloc, o sigui, que fos un lloc realment comunitari, no? On tu poguessis anar a qualsevol moment del dia i poguessis estar allà amb tota l'amistat i la complicitat que aquell espai hauria de donar. A part de que crec que també hauria de comptar amb unes estructures mínimes com una mini sala de cinema o allò que pot aportar cultura. M'agradaria veure el que fos el punt de trobada, m'agradaria veure que estigués ple de gent, m'agradaria veure que funcionés, m'agradaria veure que es poguessin tenir un local, que es poguessin muntar concerts, perfecte, és a dir, això és el que m'agradaria veure. Això és molt complicat, és a dir, a curt termini és molt complicat, però crec que és possible i jo soc molt optimista, perquè ho veig. Tampoc sé si cal que siguem més gent o menys gent, però que continuem fent les nostres activitats que fem, que siguem més incisius,
que puguem transformar una miqueta més el nostre entorn i en el cas local doncs la nostra ciutat. I ojalà que surtin més ateneus, més casals diferents i això ja seria fantàstic, no? A mi per començar m'agradaria que hi hagués algun casal als barris, i no vull dir el mateix casal, però penso que d'això també n'hauríem d'anar parlant, saps? O sigui, que el casal sempre ha sigut una cosa molt del centre, no? Sempre ha sigut una cosa de Tarragona centre, de Tarragona ciutat, i potser això ens dificulta, si no ho sabem reenfocar, ens dificulta poder arribar a l'altra meitat de la població que viu a Tarragona i que viu a l'altra banda del riu o en barris que no són pròpiament Tarragona centre, no? Per començar això. Ara, el casal Sageta de Foc, d'aquí 5 o 10 anys, jo crec que ha d'estar a la part alta i ha d'estar en un carrer que tingui més projecció, no? Que ha d'estar en algun carrer que permeti precisament el que potser fins ara no hem aconseguit, que és que tota la ciutadania o gran part el conegui. I gran part de la ciutadania no el coneix perquè està situada en un lloc on, si no hi vas expressament, doncs no hi passes. Potser si aquest mateix casal estigués al carrer Cos del Bou, o per dir alguna cosa, o al carrer La Nau, o al carrer Major, si estigués més ben situat, potser tothom el coneixeria. Jo crec que hauria d'estar ben situat, que hauria de ser més gran i potser que hauria de ser més dinàmic. Més dinàmic en el sentit de que s'hi fessin més tallers, més, com dir-ho, dinàmiques que enriqueixin la societat, com l'escola de català que es venia fent o com tot d'altres tallers de formació, de debat, de fomentar l'esperit crític, que en altres casals es fan i que potser en el nostre sempre ha costat una mica més. Hem fet molta activitat política i potser no hem fet tanta activitat social. Potser podríem buscar la manera de fer-la. A la presó dels que avançaven. Junteu-vos, traieu-li l'embaràs que li oprimeix les mans. Junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-vos, perquè faci camí, perquè faci camí. Junteu-vos,